Hola a tothom, en aquest vídeo introduirem les taules a Google Sheets i veurem com crear una taula, bàsicament. Primer de tot, prepararem el nostre fitxer, anirem aquí al llibre de continguts, clicarem en mòdul 3 i se'm descarregarà el fitxer en XLSX, però me'n vaig a la meva carpeta de Google Drive, a la del mòdul 3, que de moment està buida, i arrossego aquest fitxer. I també li canviaré el nom. Quan el tingui aquí, clic dret, canvia el nom i posarem cognoms. Nom /mòdul /3 i d'acord. I per començar a editar-lo, doble clic. Aquí veurem una llista d'alumnes amb diferents dades. Els alumnes, el seu sexe, la classe, el desdoblament i les notes d'una possible activitat en el context de la matèria de llengua anglesa, per exemple. I bé, tindríem la nota del listening, del reading, del writing, del speaking i la mitjana, que aquesta mitjana ja us sonarà perquè ho vam veure en el mòdul anterior. És la mitjana dels 4 ítems. La nota mitjana total seria la mitjana dels 4 ítems. I aquí també tenim una fórmula amb l'IF, que bàsicament ens diu la qualificació, si és no apte, aprovat, bé, notable o excel·lent, amb una fórmula que també vam veure al mòdul 2. Bé, bàsicament el que heu de fer és duplicar aquesta pestanya, vinc a la pestanya, clic dret, duplica, i amb la nova pestanya que s'ha creat, doble clic i li dic taula, perquè aquí és on crearem la taula. Per crear una taula, molt fàcil. Em poso sobre qualsevol cel·la de la llista d'alumnes o d'una altra columna i format, converteix en taula i ja tinc la meva taula creada. I fins aquí aquest bloc.